Bon dia i moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest moment. Avui inaugurem oficialment el nou CAP de Sant Feliu de Codines, Doctor de los Pinos. És un dia important per mi com a director. Una obra tan important és excepcional que passi a la vida d'un director. Però més important és com a representant del centre. Aquesta infraestructura dona resposta a les necessitats tant dels treballadors com de la població. Fins ara hem tingut, més que compartir espais, quasi lluitar per ells en certs moments. Però això ja queda enrere. Des de fa uns dies tenim l'espai necessari pels nostres professionals que treballant en millors condicions es reduirà a l'estrès que produïa la situació anterior. Hem pogut ubicar el nostre treballador social. Hem augmentat l'activitat de la llevadora en dies. S'han apropat al centre a activitats com pot ser l'educació postpart, que hem vist sortir abans del centre. Aquestes activitats abans es feien a Caldes i s'han apropat a la població. Amb aquests espais, a més, es podrà donar resposta a activitats grupals. Tindrem cabuda per les noves incorporacions, com pot ser la referent de benestar emocional i la nutricionista que tindrem no a partir d'ara, sinó ja fa una setmana que està amb nosaltres. Per ara he parlat dels beneficis que això comporta pels professionals, però més important encara és els beneficis que comporta als usuaris, amb un espai molt més confortable i tot plegat amb el dels professionals pot generar un clima més relaxat ideal per cuidar la salut. Iniciem aquesta nova etapa després d'uns anys molt durs per tots nosaltres, tant pels sanitaris com per la població. Sé, o millor sabem, que hi ha dificultats. Tenim molta feina per recuperar la normalitat, desenvolupar nous projectes, nous reptes. Aquí a Sant Feliu i a Caldes tenim com a repte generar-nos com a un equip que sigui docent, per exemple. I no podem perdre en tot això que nosaltres, la nostra activitat té que estar enfocada a la població i a l'usuari. Per això som metges i infermeres familiar i comunitària. Rotllo. Deixem-ho estar. No m'estendré més. Acabaré en unes paraules no meves, sinó que he sentit dels meus companys quan entraven al centre nou. Deien, oh, quanta llum, quina passada, gran, molt bé. Però jo, sobretot, destacaria i em queda alguna, il·lusió. Gràcies.